La instal·lació de les plantilles que contenen macros amb comentaris referits a la correcció de traduccions o de redaccions, juntament amb la personalització de la cinta d'opcions del processador de textos Word, ens permet disposar d'una eina de suport quan corregim. Aquí veiem el desplegament d'aquesta cinta d'opcions amb icones agrupades en primer lloc amb referències al text de partida. Aquest grup de comentaris estaria referit a traduccions i els grups que segueixen, són aplicables tant a les traduccions com a la correcció de redaccions. Hi ha un grup de comentaris sobre aspectes de registre, coherència i ortografia, un altre sobre lèxic, un altre sobre sintaxi i expressió i, finalment, un grup de comentaris generals. Per entrar un comentari, seleccionem el fragment de text relacionat i, per exemple, si aquí hem detectat un problema de lèxic, surt el comentari lèxic inadequat. Si hi ha algun aspecte de coherència, problema de coherència. Relacionat amb sintaxi, per exemple, ordre inadequat de les paraules, etc. Els comentaris generals, hi ha un comentari general sobre temes de format, el podem seleccionar i al problema de format podem editar, si volem, el comentari i especificar quin és el problema de format. Després hi ha alguns comentaris que també s'inserten de la mateixa manera i, finalment, els 4 últims, que són de tipus general, estan pensats per un resum general, un resum que s'inserta ja no com a comentari, sinó al cos del text, que pot ajudar. A partir d'aquí podem continuar escrivint si és necessari, però ja tenim en aquest cas el comentari text amb molts problemes o text ben resolt, etc., que són comentaris que poden tancar la correcció.